i la llibertat nacional. Cardedeu ha rebut la visita del coordinador de Suma-te pel Vallès Oriental. En un acte unitari d'aquesta formació, Junts pel Sí i la CUP, Manel Bueno ha dit que la independència és necessària per poder tenir un país que garanteixi serveis socials. Necesitamos más recursos para que nuestros mayores vivan con dignidad, porque no puede ser que Cataluña seamos la comunidad autónoma que la gestión y que el coste de nuestros ancianos en las residencias sea el más caro de España, simplemente porque no tenemos los recursos que tenemos que tener. Per Bueno, tenir aquests recursos permetria també millorar les polítiques d'ocupació. Bueno ha explicat que ser fill o net d'andalusos o extremenys no està en contradicció amb voler una Catalunya independent i que això no significa trencar amb Espanya. Seguiré estimant, seguiré dient que soc mig andalús i fins i tot seguiré dient que m'estimo a Espanya. Més faltaria. Ara, somos españoles, pero queremos la independencia de Cataluña para mejorar nuestro país. Míriam Nogueras, de Junts pel Sí, creu que la independència és necessària per tal de poder viure en un país millor. Perquè necessitem un país amb les seves eines per poder fer les polítiques socials que aquest estat del benestar necessita. I necessitem un país que ens pugui garantir les pensions. I un país que té un deute del 100% del seu PIB no ens pot garantir ni les pensions ni gairebé res. De forma il·lusionada deies això, no? El 27 de setembre és la il·lusió contra la por, és el pensar en favor de tots i per tots i per tot el país, més que no pas doncs, a la contra de ningú, és el sí contra el no, és el anar endavant contra el anar enrere i per això doncs, estem aquí, no? Per això estem Junts pel Sí i per això diumenge doncs, decidirem que sí. El líder local de la CUP, Benet Fuster, adverteix que si no hi ha independència no hi haurà canvis. En tot cas, per nosaltres la independència és una oportunitat per canviar-ho tot. Ho hem dit moltes vegades, per tant, la independència no és una estació d'arribada, el 27S tampoc no s'arriba enlloc, sinó que el 27S és una oportunitat per obrir molts canvis. La independència és un d'ells, però també molts altres canvis polítics, econòmics i socials, per canviar-ho tot. En acabar els parlaments, el grup Les Xatis han posat el toc musical amb una mica de rumba catalana.